L'empresa musical infantil Tot Sona estrena un espai a Cardedeu de la mà de Damaris Gelabert. L'espai Tot Sona ofereix activitats que potencien les capacitats musicals per a infants de 0 a 6 anys i adults. Doncs estem molt contents d'inaugurar avui aquest espai, és l'espai Tot Sona, i el que farem aquí serà tenir un lloc obert per fer moltes coses en relació a la música i a les famílies. Bàsicament farem el programa d'estimulació musical Tot Sona, que es basa en l'estimulació musical de 0 als 6 anys, amb la nostra línia, amb les nostres cançons i el nostre projecte que està engegat des de a prop de 15 anys i que ara per fi pues, té un espai per desenvolupar la formació. I farem formació per famílies i per nens i també altres formacions per mestres, per educadors, per gent relacionada amb el món dels nens i tindrem moltes activitats. Volem també tenir espais per fer molta formació i bé, esperem que la gent de Cardedeu, que la gent de la comarca vingui i gaudeixi d'aquest nou espai. L'espai inaugurat dissabte passat va oferir activitats per a pares i fills i un concert durant el matí. Tot Sona considera que la música suposa una experiència educativa integral i ajuda a crear un bon clima familiar i a reforçar hàbits i aprenentatges. Damaris Gelabert ho aconsegueix a través de la cançó lligada al joc, l'expressió, el gest i el llenguatge. Actualment, Tot Sona ofereix programes d'educació i formació per a mestres, classes i tallers per pares i fills, concerts i espectacles. També, a part de les activitats pròpies, l'espai Tot Sona serveix de local d'assaig de la Jove Orquestra de Cardedeu i del grup Èxit.